Benvinguts a l'Euroveus, el podcast europeu des de la Pompeu. Pels que sigueu nous, esteu escoltant un nou espai impulsat des de la European Union Society i el Barcelona Center for European Studies, amb la col·laboració de la Comissió Europea, on cada mes tractem temes d'actualitat europea, combinant les inquietuds dels estudiants amb la mirada experta de diversos professionals en la matèria. En l'episodi d'avui abordarem un dels grans projectes polítics de la Unió Europea dels últims anys, el Pacte Verd Europeu. Parlarem de com la Unió intenta fer front a la crisi climàtica a través de la transició ecològica, quins reptes econòmics i socials planteja i fins a quin punt és compatible amb mantenir la competitivitat i el consens polític entre els estats membres. És per això que ens acompanya el professor Andrea Noferini, professor de la Universitat Pompeu Fabra, especialista en governança multinivell, polítiques públiques europees i integració regional. Benvingut, Andrea, i moltíssimes gràcies per ser aquí. Bon dia, moltes gràcies per convidar-me. D'altra banda, ens acompanya la Daniela Torres, estudiant de tercer de Ciències Polítiques, i l'Àlex Mas, estudiant de doble grau de Dret i Economia, també els dos de la Universitat Pompeu Fabra, que aportaran la perspectiva dels estudiants i ens ajudaran a posar sobre la taula algunes qüestions per entendre millor com la Unió Europea està fent front a la transició verda. Benvinguts, nois. Bon dia, moltes gràcies. Bé, doncs, per posar en context, des de la seva aprovació el 2019, el Pacte Verd Europeu s'ha convertit en una de les grans apostes estratègiques de la Unió Europea, si més no, en la primera legislatura de von der Leyen. Però també ha generat debats sobre els seus costos econòmics, socials i polítics. Per tant, tenint en compte el context actual, mercat per guerra, crisi energètica, augment de competitivitat global, creus, Andrea, que el Green Deal continua sent una prioritat real per la Unió Europea? I quins són els principals obstacles per tirar-lo endavant? Jo crec que sí, el Green Deal continua sent una prioritat real per la Unió Europea, però és cert que amb respecte al 2019 ha canviat la naturalesa, no? Quan la Comissió Europea va presentar el Green Deal, l'argument central era bàsicament la lluita contra el canvi climàtic. El món sembla que ha canviat des de aquell 2019 i avui, evidentment, la sostenibilitat continua sent fonamental, però si hi ha afegida noves dimensions com la seguretat energètica, el concepte d'autonomia estratègica i competitivitat. La guerra d'Ucraïna, per exemple, ha demostrat que la dependència energètica de tercers països és avui considerada una vulnerabilitat. És per això que la transició verda i el pacte verde tenen avui una dimensió diferent amb respecte a l'objectiu inicial. Diria que és una mica més complexa. Molt bé. El Green Deal proposa desvincular el creixement econòmic del consum de recursos, és a dir, fer possible que l'economia augmenti sense haver de consumir cada vegada més energia, més materials i, en part, generar més emissions, canviant així la manera en com es genera el valor. En aquest sentit, com pot aquest canvi de model convertir-se en una oportunitat per l'economia espanyola i catalana? Bueno, la transició energètica és, jo diria que formalment hauria ser una oportunitat per efectivament fer un canvi de model. La ciència, l'evidència és bastant clara amb això, no? Hi ha un impacte de les activitats productives sobre les planetary boundaries, no? Diríem, les fronteres planetàries i evidentment no podem continuar seguint el model d'industrialització basat bàsicament en combustible fòssil, etc. És per això que el Pacte Verde s'inserta dins d'una idea més general. Tu has parlat de creixement, per exemple, no? Si podem generar benestar sense que aquest benestar sigui lligat al creixement del PIB, que fins ara ha sigut la dimensió principal. Y en estos objetivos se está trabajando el Pacte Verde. Es una manera de intentar fer un viratge, un canvi de model per al sistema econòmic i no sol. Sí, a mi, en aquest sentit, sobretot especialment parlant de creixement i de les prioritats de la Unió Europea del 2019 avui,
també és veritat que han sorgit veus encarnades en l'informe Draghi, entre d'altres, que aposten per una reindustrialització de la Unió Europea i que diuen no ha de ser incompatible amb el creixement sostenible. Aleshores, la meva pregunta és aquesta: es poden compaginar la creació d'indústries d'alta productivitat o del valor afegit amb aquest creixement sostenible? Sí, molt bona pregunta. De fet, aquí està la clau, no? L'informe Draghi, el més recent informe Letta, no és que només es poden combinar, tenim que combinar, no? una visió del creixement econòmic que sigui sensible als impactes negatius a nivell mediambiental i, si volem, més general a nivell de sostenibilitat, no? Evidentement Europa no es pot descarbonitzar incrementant la dependència de tecnologia fabricades fora. Això és una prioritat evident, no? Dins del concepte d'autonomia estratègica oberta. Europa necessita produir bateries, semiconductors, hidrogen verd, tecnologia energètica i tot això no sol com ho haguéssim dit al 2019 per al canvi climàtic, sinó també per una qüestió de seguretat. I tot això hauria ajudar a un esforç cap a aquesta transició, una transició que té, evidentment, que ser justa, no? Que té que ser equitativa. I com limita l'absència d'un sistema fiscal europeu comú l'eficàcia d'aquest Green Deal, especialment perquè fa la capacitat de finançar i implementar de manera equitativa la transformació verda entre els diferents estats membres? Bueno, evidentment aquesta també és una de les grans debilitats, de febleses de la Unió Europea. Com sabeu, com sabem tots, la Unió Europea és un agent més regulador que no disposa de capacitat fiscal consistent. Ja hem tingut des de la pandèmia i la reacció al Covid-19, hem tingut nous instruments que intenten pal·liar aquesta feblesa en termes, per exemple, de generar recursos propis. Però, com sabeu, quizà avui, en aquests anys, no són els temps millors per fer canvis als tractats de la Unió Europea. El tema de la generació de recursos propis és una qüestió que la Unió Europea intenta afrontar des de fa temps, però jo crec que hi ha activats alguns instruments que poden ajudar a fer que la Unió Europea tingui una mica més de força a l'hora d'adreçar tots aquests reptes. Sí, també en aquest sentit, la descarbonització de la Unió Europea es planteja com un objectiu de la Unió en el seu conjunt. Tot i així, és inevitable pensar que la Unió Europea està formada per 27 països que comencen des de punts diferents pel que fa a la descarbonització. En aquest sentit, segons dades del Global Carbon Atlas, el 2020 la diferència entre el país de la Unió Europea que emetia més CO2 per càpita, excloent Luxemburg per raons evidents, i el que menys era de pràcticament el doble. Com es planteja la Unió Europea realitzar aquesta descarbonització? Quines mesures pot aplicar la Unió Europea per adaptar-se a la realitat de cada estat membre? Evidentment, la Unió Europea té 27 estats membres, cadascú amb prioritats i interessos nacionals diferents. Quan parlem de descarbonització europea, no estem parlant de 27 països que parteixen del mateix punt. Un ciutadà suec emet aproximadament la meitat de CO2 que un ciutadà polonès o alemany, no? És per això que el Green Deal combina objectius comuns amb mecanismes de solidaritat i flexibilitat. Això és un clàssic, no? Dins de la Unió Europea. L'hem viscut en diferents moments de la Unió Europea. Recordeu les polítiques d'austeritat que han tingut costs diferents en diferents països i això també és evident en el cas de la descarbonització, no? Hi ha casos evidents, com el cas de Polònia, on la dependència del carbó segueix sent molt important frente a altres estats membres que ja han fet passos molt avançats cap a la descarbonització.
Si mirem una mica els números, Suècia, tonelades de CO2 per càpita està entre 3,5 i 4, la República Txeca entre 8,5 i mitja i 9 i 5, sent la mitjana de la Unió Europea al voltant del 6 i mig. No? Això requereix, evidentment, unes mesures que tinguin en compte els costos diferencials que cada estat membre, cada govern tindrà que presentar a la ciutadania. Molt bé. Ara parlaves de solidaritat, però és evident el backlash que s'està produint en alguns estats membres i especialment impulsats per partits d'extrema dreta. En aquest context, de quina manera el creixent rebuig a les polítiques climàtiques pot dificultar aquesta transició ecològica i quines estratègies hauria d'adoptar la Unió Europea per afrontar aquesta oposició i assegurar l'avenç del pla climàtic? Gràcies. De nou, una molt bona pregunta i és cert, no?, que hi ha partits dins dels estats membres que han convertit les polítiques climàtiques en un tema de confrontació polítiques. Això és evident. Hi ha rebuig evident amb respecte al Pacte Verde, però si voleu amb respecte també a l'Agenda 2030, no?, de Nacions Unides, que ha sigut aprovada el 2015 i que és una mica el marc de referència dins de les polítiques de la sostenibilitat. Però jo crec que seria un error, no?, confondre el debat polític amb l'opinió pública. Les dades, per exemple, dels últims baròmetres a escala europea confirmen que, per exemple, no, la vasta majoria, 81% dels europeus i europees, recolzen la neutralitat climàtica, no? Que consideren el canvi climàtic un problema greu. En particular, no, dins del col·lectiu dels joves, la sensibilitat cap a la sostenibilitat segueix incrementant. Vull dir que hi ha una polarització política, evidentment, per diverses raons, però jo crec que a nivell de ciutadania sí que ja ha calat el missatge, no?, que tenim un planet solo i que tenim que actuar amb certa prisa. I això jo crec que aquesta diferència entre el que pensa la ciutadania i el que proposen certes forces polítiques és una discrepància que ha que aprofitar per impulsar, perquè no hi ha altra opció para impulsar la transició, una transició, repeteixo, justa. Bé, en aquest sentit, justament, i em perdonareu que faci la meva formació com a estudiant de dret, una de les coses que s'explica a dret de la Unió Europea és que els estats tenen una sèrie de prerrogatives que fan que moltes vegades el que volen els ciutadans no s'acabi traslladant directament amb el que volen els estats membres. I en aquest sentit, quan el 2019 la Comissió Europea va impulsar aquest Pacte Verd Europeu, el govern de Polònia, que en aquell moment era del partit d'extrema dreta Llei i Justícia, van exercir el seu poder de veto, que és una d'aquestes prerrogatives, convertint el pacte en no vinculant. Quines afectacions ha tingut aquesta no vinculació en la implantació efectiva del pacte i si aquest fet pot canviar després de les derrotes electorals dels governs de Polònia i Hongria en aquest últim any? Sí, tornem al tema anterior, no? El fet que la Unió Europea és un club de 27 estats nacionals i a vegades poden haver majories polítiques dins d'aquests membres amb visions diferents, no? Amb respecte al que te refereix el cas de Polònia, la qüestió és una mica més complexa. Polònia no qüestionava necessàriament la necessitat d'actuar contra el canvi climàtic, però sí que qüestionava la velocitat i el cost de la transició, no? Que és un tema fonamental. Hem dit, no? Polònia genera, crec, el 60%, no? de la necessitat energètica amb carbó, no? I el costos de transitar, de descarbonitzar-se són majors que respecte a altres estats membres, no? Per un costat és evident que els governs nacionals tenen que mirar cap a les seves constituències, cap a els seus electors i electores.
Tot això és evident que es treballa molt millor quan hi ha països més alineats cap a aquelles que són les prioritats reconegudes a nivells europeus, no? La primera, la segona comissió van der Leyen, no? Quan té prioritats molt clares, i jo crec que avui, amb els canvis de governs que hem tingut a Polònia i a Hongria, tenim la situació una mica més fàcil, però ningú ens assegura que a la pròxima elecció en alguns estats membres pugui sorgir majories que posen en qüestió el Pacte Verd o la velocitat amb la qual hauríem transitar cap a la política més sostenible. Ara ens parlaves de l'opinió pública que majoritàriament es posiciona a favor d'aquesta transició verda, però tot i així el pacte ha rebut crítiques pel seu caràcter tecnocràtic i per la simetria de representació dels diferents col·lectius implicats durant la seva elaboració. En quina manera el Green Deal hauria d'incorporar processos democràtics en la transició ecològica i de quina manera hauria de fer-ho? Tota la política és avui la política pública. Jo imparteixo corso, assignatura sobre política pública i sempre compta que quanta més transparència, rendició de compte, participació, tot això ajuda a que la política siguin més transparent, més digerides, no? per dir-ho d'alguna manera, i con més acceptació dins de la ciutadania. Evidentment, no? Les polítiques públiques generen guanyadors i perdedors, això és inevitable, i jo crec que la participació i la transparència són mesures fonamentals per a que els perdedors, no? En aquest cas podrien ser les empreses, no? Els agents econòmics que tenen que respectar estàndards mediambientals més alts, perdent competitivitat en l'esfera internacional, per exemple, no? Tot això, si es fa amb participació, amb transparència, té major possibilitats de ser rebut de forma més democràtica, no? I crec que, evidentment, no, la transició verda, com la transició digital, generarà perdedors. El tema és fer pedagogia, que és una primera mesura, i l'altra és compensar, no? Perquè la pedagogia sin compensació no serveix de res, no? Però això és clau en totes menes de política pública. Abans comentava que les bones notícies a Hongria i Polònia eren positives en aquest sentit, però és més que possible que Espanya, Alemanya, França, governs similars als que hi havia fins ara a Hongria i Polònia, arribin al poder. En aquest sentit, per exemple, Vox a Espanya s'ha manifestat obertament en contra del Pacte Verd, seguint la línia traçada per les extremes dretes europees. Davant de la més que probable entrada de molts d'aquests partits als governs estatals, quin futur li espera al Pacte Europeu? Pregunta molt difícil, no tinc resposta, però sí que aquí a Espanya l'estem sofrint. Ja Vox governa en alguna comunitat autònoma i hem vist que hi ha posicions que han anat en la direcció de revertir polítiques públiques mediambientals. Jo crec que aquí el punt fonamental és que la ciutadania es manifesti, que hi hagi un suport cap a la política verde, a la sostenibilitat, perquè la transició ecològica és una oportunitat, perquè la majoria dels europeus continuen recolzant l'acció climàtica i perquè aquesta transició sigui més justa possible. Amb aquests criteris jo crec que hi ha més possibilitats perquè el Pacte Verd segueixi sent molt important i una prioritat política des de la Unió Europea. Les conseqüències climàtiques són globals i no en tenen de fronteres. Com seria per la Unió Europea de beneficiós buscar col·laboració d'altres països externs i si això beneficiaria la governança o posaria més obstacles?
No, evidentemente no, la contaminación no sap de frontera, és un mal públic global i per això necessitem la cooperació de tots els actors. Evidentment, no, la menor confiança que hi ha cap al multilateralisme, el cas no, de l'administració dels Estats Units últimament, i el rebuig a l'acord de París, etc., no ajuda gens, perquè evidentment necessitem que aquells estats que contaminen més fegin més actuació o treballin de forma més rellevant cap a la descarbonització i altres mesures. Això no és una lluita que pot emprendre un estat sol o una organización internacional com és la Unió Europea, per quant no relevant sigui. Necessitem, i aquí també em confirmo el que he dit abans, no? Necessitem política de compensació, no? D'una part de pedagogia, compensació. Evidentment, no hi ha països que no han contaminat a les últimes dècades com ha contaminat a Europa o al país més industrialitzat, i evidentment no entenen per què haurien pagar el cost de la transició sol ells. És una qüestió important que requereix governança global, que requereix de cooperació amb diferents estats, entre diferents estats i les empreses, evidentment, no? el món econòmic. I aquí no, hem tingut l'agenda 2030, és per quant imperfecta, criticable, etc., segueix sent un punt de referència molt important. Té més de quasi 200 països que l'han firmat, 195, i és l'acord més ampli que tenim, i marca una mica el camí dins del 17 ODS. Hi ha moltíssims que toquen temes de sostenibilitat, però sostenibilitat en el sentit ampli, que inclueix també la igualtat de gènere, la transversalitat, el treball decent, etc. Tot això és un canvi important que requereix de la participació de tots els actors. La política pública, perdoneu que sigui parlant una mica, però la política pública no la fan els governs solos, no? La política pública requereix d'empreses, de societat civil, de canvis d'hàbits de la ciutadania. Una dada important que he trobat preparant aquest podcast és que en un dels últims baròmetres, per exemple, no, afirmava que el 59 dels europeus i europees afirmen haver modificat hàbits personals per reduir el seu impacte climàtic. No? Aquestes són petites accions que mitjançant la conscientització, l'educació, etc., serveixen per reduir una mica els patrons de consum, els patrons que tenim als ciutadans i les ciutadanes quan vivim, per exemple, en nostres ciutats. Sí, en aquest sentit, i sobretot també recuperant una mica d'aquest tema dels mecanismes de compensació, etc., que es fan necessaris quan es fa una d'aquestes transformacions. Un dels sectors que més ha quedat o que més s'ha manifestat en contra del Pacte Verd Europeu, o com a mínim ha posat sobre la taula la suposada o la al·legada hipocresia de la Unió Europea en aquest sentit, és el sector primari, que en les seves reivindicacions, en les seves manifestacions, en les seves protestes, ha posat sobre la taula com, en el cas dels grangers europeus o del sector primari europeu, se li imposen una sèrie de burocràcia, una sèrie de traves que fan pràcticament impossible la seva feina en molts casos, i a la vegada la Unió Europea concerta un pacte amb el Mercosur que permet l'entrada de productes que no tenen aquestes regulacions o que com a mínim no la tenen tan desenvolupades i que fan la competència directa en aquests productes del sector primari. Com hem de respondre en aquestes demandes? Sí, molt bon exemple, no? Hem vist manifestar-se, no? Agricultors contra el pacte que recent firmat, no? Després de moltes dècades de negociació entre la Unió Europea i el Mercosur. Això no ocorria fa dècades, no? Perquè aquestes activitats que quedaven aïllades, no? del públic, perquè
al públic no s'interessava, no, de quan la Unió Europea firmava acords internacionals. En canvi, amb el nou escenari internacional, la fragmentació, el fet que tot lo que ocurre a escala internacional té repercussió en lo local, fa que un acord d'aquesta naturalesa produeix reaccions a Lleida, a la campiña de la Toscana, de donde soy yo, amb associació, no, de agricultors o dels sectors que rebutgen parts dels acords. De nou, a l'acord, jo aquí no tinc elements, no, per poder afirmar si l'acord serà un bon acord, produirà efectes positius o negatius. Tot i això, jo crec que, de nou, política pública o acords d'aquesta naturalesa generen perdedors, evidentment, no? Perquè pot ser que hi hagi una major competició de productes agrícoles des d'Amèrica Llatina en aquest cas. El tema és prever, analitzar i compensar els costos que aquests nous acords poden produir a escala local. Però és part de lo mateix, no? Perquè evidentment, no, nosaltres, i aquí també, no, hay una división importante entre el que ocurre dins de la nostra ciutat i el que ocurre fora, no? En contextos més agrícoles o menys urbanitzats, no? I crec que mitjançant la participació dels diferents actors, entenent una mica quals són els interessos. El tema de les polítiques públiques és molt difícil que els interessos es puguin harmonitzar. No busquem harmonitzar interessos. Intentem que els interessos convergeixen cap a una solució que generi el major benestar per tothom, siempre y cuando no hagi la possibilitat de compensar al perdedor. Sabeu, no, aquesta expressió, el NIMBY, not in my backyard. Ningú vol obrir la finestra de la seva casa i veure una turbina o un camp eòlic quan abans veia la bellesa de la naturalesa, no? Però tot això, una depuradora, un camp eòlic, etc., són infraestructures que serveixen al bé comú, no? Es tracta de veure de quina manera, no, podem ajudar en aquest cas, no, als ciutadans d'aquests pobles que reben la infraestructura en tenir millores i beneficiar-se d'alguna manera mitjançant compensacions davant d'aquesta infraestructura. I això és una mica un punt comú de totes les intervencions públiques. En el cas del sector primari, justament, aquestes compensacions un podria pensar que venen en sentit d'indemnitzacions o de transferències, però clar, és un sector que és molt important, sobretot pel que fa a Catalunya, com a mínim, a la prevenció d'incendis forestals, a la dinamització del territori. I com ens hem d'imaginar aquestes compensacions? Com a subvencions? Com a... No l'havia pensat en aquesta manera, no? En el sentit, evidentment, no hi ha moltíssims instruments. El que és important és pensar que les intervencions generen costos, o hi ha perfils social en algun cas o sectors en altres que tindran que sofrir pèrdues en termes econòmics o en termes de bellesa, no? Com el cas anterior. Jo crec que és important des del principi que aquest perfil que previsiblement no tindran afectacions negatives estan inclosos des del principi en l'elaboració de la política, en la definició del problema. Això sovint no ocorreix. Jo crec que moltíssimes de les reivindicacions del sector agrícola es deve bàsicament a una manca de coneixement i participació en part d'aquests acords, i això crec que es podria revertir. I després és mirar una mica, no, quals són les pèrdues, quals són els avantatges possibles i pensar
bàsicament, de nou, es parla de justícia, d'equitat, de entendre que les intervencions tenen costos i trobar la manera para que las transiciones sean equitativas, que no siguin sempre els mateixos a pagar els costos. L'agenda mateixa, la 2030, té un principi que és el leaving no one behind, no deixar ningú atrás, no? Que és un principi, si voleu, no m'agrada usar aquestes paraules, però una mica revolucionari en la seva definició més teòrica, que és bàsicament incloure, no? Aquells perfils o sectors que bàsicament sempre estan exclosos, no? de las decisiones, no? En particular als primers moments de la decisió política, perquè això també és un tema important, no? Una cosa és quan es implementen, es executen polítiques que han estat decidides en altres llocs, no? Jo crec que aquí la participació hauria de ser des dels primers moments, perquè estalvaria després el rebuig d'alguns sectors. Hem parlat del sector primari, però quins altres sectors poden sortir perjudicats? I Espanya i Catalunya surten beneficiats d'aquest projecte? De nou, aquí tampoc tinc la resposta. Espanya ha aprofitat del Pacte Verde, no? De la possibilitat d'incrementar la generació, per exemple, d'energia mitjançant la renovable, de fer alguns canvis en el model. Catalunya també. Catalunya es desenvolupa bé amb respecte a economia circular, per exemple, al model de ciutat intel·ligent. Barcelona té moltíssima experiència, no? Que van en aquesta direcció, però Espanya és molt gran, és diverses, no són les mateixes realitat urbanes amb forta exposició a lo internacional frente a situacions més internes o caracterizadas por altos factors, no? La Espanya vaciada, etc., no? Però jo crec que aquí hi ha espai suficient per tothom, no? Vull dir, el petit ajuntament rural pot aprofitar del canvi, pot aprofitar de l'impulso de la transició verda, del pacte verde, i si voleu també d'instruments concrets per tenir algunes pràctiques o iniciatives a escala local i petita més sostenibles, i com evidentment, no? grandes ciutats que tenen problemes molt greus i complexos. Penseu la mobilitat, no? Sostenibles de Barcelona, però en aquest sentit parlaria d'àrea metropolitana, ja no més d'Ajuntament, per al tema, no? dels cotxes que entren i surten cada dia. Tenim aquí diverses mesures, la zona de baixes emissions, que també ha generat polèmica, no? Perquè, evidentment, no? Quan es tanca l'accés a la ciutat, sorgeixen també qüestions distributives i redistributives, no? De persones que tenen cotxes més antics, que contaminen més, i tot això tenen que anar a treballar o anar a estudiar a la universitat, etc. No? De nou, es tracta d'entendre que hi ha principis i diferents per un costat, no? O reduir l'uso privat del cotxe, al mateix temps que garantissant, no? la mobilitat laboral, estudiantil, i no és fàcil, evidentment no és fàcil. Les polítiques generen en aquest cas rebuig per alguns sectors, però cal seguir trobar la manera per pal·liar aquestes conseqüències negatives, perquè no hi ha altra opció. L'ús del cotxe privat tindrà que canviar, perquè lo estem observant en ciutats molt més grans que Barcelona o la ciutat europea que tenim, moltes de les quals aquestes megalòpolis no són ja massa vivibles per a les persones, per temes de salut, salubritat i riscs mèdics.
Bé, i ja per finalitzar, si bé hem posat sobre la taula que el Pacte Verd és quelcom, una mesura necessària, de quina manera es pot fer front al fet de que, per exemple, Xina sigui el país que més tecnologia renovable produeix? És a dir, com pot la Unió Europea reduir la seva dependència energètica i estratègica? Ja estem en aquest escenari por altres razones, no por un increment de sensibilitat cap a la sostenibilitat, sinó més per qüestions de seguretat, per qüestions de defensa. Paradójicamente, ¿no? Sembla, ¿no?, que a las cuestiones mencionadas ahora hagin contribuït a impulsar una mica aquests canvis cap a una major atenció a la producció interna de infraestructures i components fonamentals per la sostenibilitat, com són les bateries o com pot ser l'hidrogen verd, etc. I no sé veritablement, no, com la Unió Europea podria fer front a això. Jo crec que, de nou, la transició ja està aquí, no? En el sentit, no és una qüestió, la qüestió no és si tenim que transitar o no. La qüestió és com fer-lo, no? La qüestió és la transició ecològica no és un problema tecnològic, és un problema de governança, de legitimitat política, no? De distribució de costos i benefici. Vull ser una mica optimista, no? En particular basant-me en les dades, no? Que diuen que els joves, la població més joves, apoyen de forma majoritària als temes de la sostenibilitat. Jo crec que aquí pot ser, no, la clau del canvi, que hi hagi sempre més població que accepti i reconozca la necessitat de fer aquesta transició i que tot això ajudi a impulsar i a definir posicions polítiques que no puguin no tenir en compte de la sostenibilitat en les seves decisions públiques, en totes, perquè el tema de la sostenibilitat és un tema transversal que pertoca sectors com la sanitat fins al turisme. I si volem, el turisme sostenible, Barcelona, les costes del Mediterrani, aquí ja estem vivint canvis importants, la sequera, les onades de calor. Jo crec que tenim que creure als científics, a les científiques, a l'evidència, a tots aquests reports, informes que ens confirmen que, per exemple, no, el Mediterrani s'escalfa a una major velocitat amb respecte a altres zones del món, no? Que tindrem ciutats que potser tinguin, no, una pujada del nivell de les aigües, del mar, etc. I tot això traurà conseqüència, no? I hay que treballar amb aquest escenari fent que totes aquestes prioritats es converteixin veritablement en intervenció públiques a curt termini, volia dir a mig termini, però jo crec que ja estem en fase d'urgència. Doncs, si us sembla, deixem aquí l'episodi. Així, a tall de conclusió, tenim en compte que la Unió Europea, tot i ser un club d'estats i un agent regulador, no deixa de ser un actor important en el panorama internacional. A més, com a clau positiva ens emportem que la ciutadania s'ha pujat al carro de l'Agenda 2030 i en aquest sentit majoritàriament dona suport a aquesta transició. No obstant, calen mesures compensatòries, no només a nivell intern, sinó també a nivell internacional. En qualsevol cas, l'Agenda 2036 sent un punt de referència i, bueno, com has dit, les mesures han de ser a curt termini perquè el canvi climàtic ens atrapa a tots i la Unió Europea, si més no, ha de reaccionar. Per tant, bueno, moltes gràcies, Andrea, per acompanyar-nos avui i moltíssimes gràcies a vosaltres també, Àlex i Daniela. I, bueno, si voleu seguir entenent i aprenent sobre la Unió Europea, no dubteu en seguir-nos a Spotify per no perdre-us els propers episodis.